Moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres saludem també que l'Ajuntament s'hagi implicat en una iniciativa, en aquest cas de la societat civil, a través de la Fundació del Molino, i fem paral·lel, i en certa manera s'hagi sumat a un clam que veïns, entitats i molta gent de la ciutat feia molts anys que reclamava. Nosaltres creiem sincerament que la credibilitat de l'Ajuntament en aquest camp és més aviat escassa. És a dir, aquells que han deixat d'agradar durant tant temps el paral·lel no estem segurs que siguin, senyor García Bragador, els més preparats per plantejar-ne la seva regeneració. Vostè ho ha dit, era una de les quatre avingudes principals de la ciutat plantejades per Cerdà. Estan orgullosos del que han fet en els últims 30 anys en el paral·lel? Permetin que nosaltres, com a mínim, ho discutim. Vostès han tingut al paral·lel actuacions, sincerament, molt poc eficaces. El gener del 2007, per exemple, parlaven ja de la recuperació del Teatre Arnau. Què se n'ha fet? Què se n'ha fet? En quin procediment està? El senyor Carns, que ara no hi és, el gener del 2007 deia que a mitjan del 2008 el Teatre Arnau ja estaria operatiu, per exemple, per la ciutat. Vol que li recordi tot el procediment que van seguir amb l'escènic, el nou Artèria Paral·lel? Tots els conflictes que hi va haver, llicències mal donades, amb usos que no estaven previstos. Si la seva actuació en el paral·lel, senyor García Bragador, com a mínim ha estat molt poc eficaç. Per vostès el paral·lel sempre ha sigut considerat com la perifèria de Ciutat Vella, la perifèria de Sants, la perifèria de l'Eixample. No ha estat mai considerada com una via estructural de la ciutat, com una via que relligui, en certa manera, i que acosti també el port a la ciutat, el port, la fira a la ciutat. I em sembla que això és important que ho destaquem. Sense seguretat, sense una vida digna per la gent que hi viu, si això no està garantit, la creativitat, els artistes, el públic cultural, que tots anhelem que torni massivament al paral·lel, tampoc hi serà. Per tant, nosaltres el que els demanem és que més enllà de les paraules, més enllà dels anuncis que periòdicament van fer sobre la voluntat de l'Ajuntament de regenerar el paral·lel, d'una vegada per totes es posin les piles, que recullin l'entusiasme, la iniciativa de la societat civil que s'ha organitzat per fer d'aquesta artèria realment una artèria principal de la ciutat. El fet mateix que sigui des d'un punt de vista de l'àrea d'urbanisme el que es plantegi aquesta mesura ja ens indica una mica com aniran les coses. Si nosaltres, vostè s'ha dit que seria interdisciplinari, que hi hauria molts sectors de l'Ajuntament implicats, però l'eix, l'ànima del projecte entenem que no és simplement urbanístic, que l'ànima del projecte té una ànima ciutadana, una ànima cívica, una ànima cultural que ens agradaria veure més reflectida. I per últim voldria fer una pregunta, és a dir, el contracte, el concurs que s'ha fet, esperem, amb el laboratori Turisme i Cultura, per quin import s'ha fet, en quins terminis s'han de presentar el treball, si realment només han de fer la diagnosi o realment vostè ha parlat no només de diagnosi sinó d'altres implantacions, saber una mica més detall d'aquestes qüestions. Gràcies.